Aquest dijous a la nit, mentre l'executiva de Junts dirimia sobre la continuïtat del govern de la Generalitat, les entitats independentistes havien convocat a Reus una concentració per recordar i commemorar l'1 d'octubre. Una mobilització poc reeixida, tenint en compte la gran quantitat de manifestacions multitudinàries que el procés ha provocat al Mercadal. Els organitzadors evidencien una trencadissa entre polítics i societat civil. Però hem de dir que els polítics no ens han ajudat, ens han deixat sols, i els polítics hem arribat al convenciment de que ells no faran la independència, no estan per fer la independència, ells tenen les seves lluites internes i externes entre els partits polítics, i aquest 1 d'octubre que vam fer fa 5 anys és la nostra referència. Hi ha gent que vol passar pàgina d'aquest dia i nosaltres no ho permetrem. La independència la farem la gent, no ho faran els partits polítics. La concentració d'aquest dijous ha acabat amb el cant dels segadors, però no ha estat capaç de congregar més d'un centenar de persones en contraposició als milers que van sortir al carrer el 2017 i també als anys posteriors. Amb tot, l'1 d'octubre continua present en la memòria de molts.